a les ciutats i a les estats on es juguen autèntiques tragèdies de la vida real. Què és per nosaltres el teatre? Galeries i balconades banyades d'or i plata. A les sales, butaques de vellut i actors de veus ben produïdes. I ara, en aquests últims 50 o 70 anys, és particularment necessari, perquè si veieu totes les arts públiques, podeu observar immediatament que només el teatre ens pot donar una paraula de boca en boca, una mirada d'ull a ull, de mà en mà, de cos a cos. El teatre. És l'oportunitat més preciosa Que tenim en les nostres Vanes. i apresurades vides. Feliç Dia Mundial del Teatre!